Un altre club, el de Valer del Port d'Andratx, demana al govern de les Illes que cerqui la manera per mantenir l'actual concessió. Una sentència del Tribunal Suprem podria invalidar-la i donar per vàlid un concurs convocat fa 14 anys. Representants del club defensen l'actual model de gestió anterior a l'actual llei de ports. Recorden que l'activitat fa 50 anys que es realitza i que actualment tenen 800 socis i uns 750 amarraments. Nosaltres hem pagat un cànon molt elevat, però estan molt contents. No tenim problema en pagar impostos, IBIs i tot el necessari. Ja dic, és un club sense ànim de lucre, realment sense ànim de lucre. I si un jutge ha de decidir que en un moment donat no tenim raó, que ho digui, però li demanem al govern, precisament per l'interès públic, per el que fem, que se posi del nostre costat.